La Creu Roja ha desenvolupat un any més la campanya de joguines per a poder garantir el dret al joc als infants en una situació de vulnerabilitat i que aquests infants tinguin un cop l'any una joguina nova. Amb el lema "Els seus drets en joc", aquest any la campanya ha repartit joguines noves, no bèl·liques, no sexistes, sostenibles i cooperatives entre 548 infants en situació de vulnerabilitat de 12 municipis diferents. Per tercer any s'ha realitzat el model de botiga en el que Creu Roja a Manresa han estat pioners des de fa 3 anys. Consisteix en crear una botiga de joguines on les famílies derivades de serveis socials són les que venen i escullen les joguines pels seus infants i les emboliquen tal i com faria qualsevol altra família. D'aquesta manera, les famílies poden triar el joc o la joguina que s'acosta més als desitjos dels seus infants. Hi han participat 28 persones voluntàries que han estat les encarregades tant de realitzar les accions de recollida de joguines com els punts de sensibilització, així com la tasca més important d'atendre i assessorar les famílies a l'hora d'escollir els regals pels seus infants. S'han entregat fins a 1.381 joguines a infants de 12 municipis diferents de la comarca. Entre les activitats de sensibilització i captació de fons, destaquen la tornada del Rock and Race a la sala Estroica i el torneig de vòlei solidari de vòlei 6.